Hi ha una forma d'entendre molt clarament que no estem en democràcia. El Partit Popular no ha aplicat el 155. Això que diuen ells, l'aplicació del 155, és fals. Si tu llitges el contingut del 155 en el text constitucional, no té res a veure amb el que ha passat. El 155 no permet cessar el govern, el 155 no permet convocar eleccions. Per tant, no n'hi ha hagut una aplicació del 155, hi ha hagut un cop d'estat, una violació de la Constitució i de l'Estatut d'Autonomia. Violència? Violència? Que van arribar aquí amb la policia al port abans de l'1 d'octubre i no han marxat. I no han marxat, no van venir per desfer l'1 d'octubre. No, no, estan aquí esperant. I això ens demostra que és un cop d'estat, que el 155 s'ha utilitzat per acabar amb les institucions de Catalunya i a força, a la força, i quan tu utilitzes la força per acabar amb una democràcia, això és un cop d'estat. I no es pot dir d'una altra manera. Tenim doncs un estat espanyol que per a molta gent ha demostrat el que nosaltres portem dècades denunciant, que és un estat demofòbic, és un estat que per davant de tot hi ha l'unitat territorial i per davant de tot vol dir per davant dels drets humans, per davant dels drets polítics, per davant dels drets civils i per davant dels drets socials. Aquestes garanties al nostre país estan sent violentades, violades, transgredides d'una forma flagrant. Això és una primera reflexió. I et dic que això et faig aquesta reflexió, és independent, evidentment, de si tu estàs a favor de la independència, si no hi estàs. Això és una violentació flagrant i és amb aquest marc de respecte mínim a les garanties democràtiques amb què l'escenari de com es confronta un estat que està en contra i el procés d'independència, doncs té, diríem, un marc on es realitza, que és dur, que pot durar anys, però que no traspassa certs límits. Al traspassar aquests límits estem en un escenari diferent. El famós discurs del rei d'Espanya en el qual aquest anuncia o dona permís, o dis-li com vulguis, a l'aplicació del 155 és un discurs beligerant, és un discurs violent. Fins i tot els gestos són violents, no? El que va fer el rei d'Espanya va ser donar permís per a la repressió i per a la violència. Jo diria que inclús més que donar permís, incitar a la repressió i a la violència. Tot el que ha passat és conseqüència d'això. Perquè tant el govern de l'Estat com el cap de l'Estat, i em refereixo al cap de l'Estat, el rei, autoritza barra lliure. Vull recordar, i crec que no és menor, quan al cap de dos dies de l'1 d'octubre compareix Felip VI amb una reflexió que en resum el que ve a dir és per preservar la unitat d'Espanya barra lliure. Ell literalment diu tots els instruments, tots és tots. Quan algú d'ideologia totalitària escolta el cap del seu estat dient barra lliure, tots són tots. I per tant, incentives a que la gent surti al carrer amb actituds violentes. No ha passat perquè sí. És a dir, això passa sobretot després que el 3 d'octubre nosaltres fem una vaga general i demostrem que podem aturar el país i el rei surt a la tele a dir a por ellos. És a dir, en el moment en què el rei surt a dir a por ellos, llavors comencen a veure aquestes manifestacions unionistes perfectament respectables, però que sempre acaben amb una cosa que no ha passat, per més que la senyoreta Arrimadas parli de banderes franceses cremades, és una cosa que no ha passat els 11 de setembre, que acabin amb aparadors trencats, amb mitjans de comunicació, que també n'hi ha molts de molt espanyolistes aquí a Barcelona, apedrejats. A veure, hi ha amenaces individuals, col·lectives, afiliats et comenten agressions, perquè han succeït agressions. Aquests elements filofeixistes o obertament feixistes no deixa de ser allò dels gossos de la guerra llançats per determinades opcions polítiques. Lògicament n'hi ha un sector civil, però això passa en tots els cops d'estat, eh? N'hi ha un sector civil que se sent legitimat per fer un ús personal de la violència. Això és l'escenari en què es trobem, no? I dins d'aquest canvi, dins de la nova estratègia policial, entra la impunitat amb què estan actuant determinats grups d'extrema dreta a Barcelona. Això és una forma més de brutalitat policial. És impensable en qualsevol país europeu, a les manifestacions que hem vist unionistes, doncs gent amb actitud aixecant el braç, banderes nazis, davant de Policia Nacional. I la Policia Nacional rient. Si tu actues amb tics violents i qui ha de preservar l'ordre
doncs riu davant teu, doncs a partir d'aquí tot és possible, i això és molt greu. Si aquests dies hem viscut tant, o hem vist una presència tan important de l'extrema dreta al carrer, no només a Catalunya, perquè sobretot a Catalunya, però el que va passar la Diada del País Valencià va ser horrible, va ser un desastre, i això mentrestant les cossos policials espanyols s'ho miraven amb total impunitat. És a dir, si estem veient com aquest feixisme, perquè no és el que, si el feixisme està tornant a sortir al carrer, és perquè els tenim espantats, i davant d'una amenaça se senten amenaçats, i davant d'una amenaça el que fan és ensenyar les dents ells també. Vull dir, els estem tocant el crostó, vull dir, estem posant en escac la unitat d'Espanya, que al cap i a la fi és el bé més sagrat que té el feixisme. La situació és que ara mateix a Espanya, entès com a estat espanyol, hi ha una persecució d'idees polítiques, en aquest cas democràtiques, com hem viscut aquí a Catalunya, però hi ha una persecució de l'extrema dreta, i això és un mal endèmic estructural de l'estat espanyol. Hi havia una polarització electoral, o sigui, quan hi havia eleccions, hi havia gent que votava de forma clara Ciutadans, PP, i mostrava que hi havia un rebuig a tota la dinàmica independentista, però aquesta polarització mai havia passat d'un mer vot minoritari per altra banda, Ciutadans i PP. De cop, clar, això es converteix en un moviment al carrer, i és un factor important que no s'ha de menysprear. És normal que també sigui ara, perquè quan la gent que està en contra d'una cosa que va en sèrio, és quan també es comença a mobilitzar, no? Però, clar, aquesta polarització és formalment és sobre la base de la defensa de la unitat de l'Estat, però clar, és veritat que ha servit per relegitimar l'extrema dreta, i aquest és l'element més perillós. Fa que no es puguin, com fa algú, equiparar els dos bàndols, com si fossin simètrics. Hi ha un que té clarament un component que és obertament reaccionari i que no s'amaga. El problema que tenim aquí, l'estan partint a altres països del món. Tu mires l'evolució del neofeixisme a Europa i és terrorífica. És terrorífica. Doncs la resposta davant d'aquesta situació, ho vam veure, no?, a França, amb el fet que Le Pen passi segona volta, ho hem vist, doncs, a Àustria amb l'ascens de l'extrema dreta, ho vam veure a Grècia també, evidentment, doncs, amb molta cruesa, Syriza per una banda, però mal valorada, doncs, per una altra, amb el que ha significat, ho hem vist en molts llocs d'Europa, ho hem vist a Anglaterra amb el UKIP. Aquí l'expressió electoral probablement no la veurem, perquè hi ha dos partits que ocupen un espai del feixisme sociològic. Existeixen aquests dos partits, el Partit Popular i la seva marca blanca, Ciudadanos, tenen una base votant, no tots els votants, evidentment i afortunadament, però hi ha una base votant que sí que pot compartir aquestes idees o feixistes o protofeixistes o feixistitzants de la societat. De fet, no deixa de ser curiós, no?, que l'estat espanyol sigui dels pocs països de la Unió Europea en què no hi ha un partit d'extrema dreta que tingui una potència com té el Front Nacional a França o a Alemanya o a Àustria amb d'altres països, no?, que demostra que el Partit Popular ja és un partit que respon als interessos i a les necessitats d'aquest sector d'extrema dreta. Per tant, estem acostumats ja no sols a aquesta extrema dreta que va amb el cap rapat, sinó a aquesta extrema dreta nostàlgica del franquisme, però també a aquesta extrema dreta que va vestida amb una toga o que va vestida amb un uniforme policial. Perquè si tens un estat amb una judicatura tèbia, per no dir una altra cosa, amb els moviments d'extrema dreta, històricament, perquè la transacció del 78 no deixa de produir la mateixa judicatura canviada. Molts pensem, jo m'incloc, que la transició del 78 va ser una transició de maquillatge. De fet, és el poder dels militars en aquell moment cedit en el sistema de partits, i si ens fixem, a més, hi va haver una llei d'amnistia en la qual, doncs, ningú va ser responsable de res, però és que, a més, amb tot l'estament judicial no va haver cap canvi d'estructura, amb tota l'estructura policial tampoc, amb l'estructura militar tampoc, ni tan sols en l'estructura dels funcionaris. Així mig amb conya, però jo crec que hi ha un gag del Polònia que quan hi penso molt, que això és aquell gag on el Mariano alimenta els feixistes que entren allí. Jo crec que això és la imatge de l'estat que tenim davant. Tenim unes estructures d'estat que fan por. A partir d'aquí, la maquinària de la justícia d'estat és una maquinària que té les seves pròpies regles i que funciona de manera, diguem-ne, absoluta i sense cap tipus de, diguem-ne, de matís, no? I per tant, el que estem veient al llarg d'aquestes setmanes és com cada cop hi ha més col·lectius que es troben o bé a la presó, o bé a l'exili, o bé sota amenaça de detenció o de presó. Hem vist que el camp s'ha anat obrint, el 20 de setembre s'acusa els presidents
de l'Assemblea Nacional Catalana i d'Òmnium Cultural de ser els responsables del que entenen que és una sedició. Després, ja, diguem-ne, passada la proclamació de la República Catalana al Parlament, s'empresona una part del govern, el que queda, la resta han de marxar a l'exili. No s'empresona, però es toca de manera molt clara a la mesa del Parlament, de tal manera que estan processats i el procés és obert, i per tant no sabem encara el final d'aquesta història. En paral·lel també es controla els Mossos d'Esquadra i s'entren en mesures, diguem-ne, de tipus repressiu cap als seus màxims caps, i en les últimes setmanes hem vist com s'han obert procediments contra alcaldes, contra mestres, simplement per fer classes, contra experts en informàtica, en definitiva, contra sectors molt diversos de la societat. És normal que la gent tingui por, perquè estan detenint, i aquí a Lleida hem tingut 5 casos, han detingut gent per comentaris al Facebook, criticant una actuació policial, ni insultant, gent que ha sigut detinguda per missatge al Facebook, i no tenim detencions de gent que banalitza el feixisme, de publicacions nazis, i és la doble vara de medir que té l'estat espanyol, que realment... Doncs avui mateix, per exemple, hem hagut d'anar a donar suport al jutjat número 2 de Reus a uns bombers que van ajudar a fer de servei d'ordre en les manifestacions per preservar el pacifisme d'aquestes manifestacions, o fins i tot a dues persones que tenen un negoci que és un gimnàs petit, popular, de barri, que simplement per utilitzar el seu dret d'admissió se'ls ha inculpat d'una incitació a l'odi al cos de Policia Nacional. És tanta la magnitud de la tragèdia que, òbviament, no podem baixar el cap, no ens podem doblegar i ens hem de mantenir molt i molt fermes. Jo crec que hi ha un esperit de l'1 d'octubre i del 10 d'octubre, no?, d'aquells dies, que realment ara mateix ens fa bastant, ens protegeix bastant contra l'oblit. Però és evident que no podem oblidar-nos d'en Roger, que li van fotre una pilota de goma a la cara i li va volar un ull, dels 1.000 ferits que hi va haver l'1 d'octubre. No ens podem oblidar de totes les persones que tindran repressió per haver-se mobilitzat el 3 d'octubre i el 8 de novembre, les persones que van ser detingudes el 20 de setembre també per seguir el mandat democràtic, o els mitjans de comunicació els que els van entrar. No? És important, per tant, que tinguem molt present tota aquesta repressió, que la veiem en el seu conjunt, que entenguem que tots formen part de la mateixa voluntat de l'Estat d'impedir a través de la repressió la voluntat democràtica expressada a les urnes en diverses ocasions. I per tant és molt important que aquesta memòria la tinguem molt present i molt activa. Jo vaig presenciar amb els meus ulls a 5 metres com en Jordi Cuixart es deixava la veu perquè la gent no fes bobades, perquè la gent se'n anés a casa a dormir tranquil a les 12, perquè no, ningú fes desarreglos, perquè la gent no cridés als policies quan sortien. Clar, tu quan veus que una persona a risc de que li diguin botiflé, inclús, que hi havia gent que li cridava botiflé al pobre home, quan veus que una persona està desganyitant-se i deixant-se l'energia perquè hi hagi pau i perquè no es perdi aquesta línia que hem agafat de pacifisme i de fer les coses d'una manera concreta, i després aquest home el posen a la presó, el que t'estan dient és, nano, això és la selva. És a dir, no hi ha una norma, és completament arbitrari, la democràcia no en té res, i és l'arbitrarietat a la que estem acostumats a dictadures de Sud-amèrica que tant han criticat els governs espanyols, o a dictadures d'altres polaritats com la Turquia, per exemple, que tant ha criticat la Unió Europea. Interioritzar la repressió com una cosa normal o inherent a un moviment polític o a un temps polític és perillosíssim, perquè la democràcia actualment a l'estat espanyol estaria en una situació, bueno, no dubtosa, més enllà de dubtosa, per aplicacions com la llei Mordassa, que no ve d'ara. El que passa és que lleis que es varen promulgar fa temps ara s'estan implementant de forma contundent. Deixa'm dir-te, els TDRs se suposa que quan hi ha més de 20 persones estem sent il·legals per una llei que es diu la llei Mordassa. Clar, estem en aquest extrem, a l'extrem de los grises diciendo no me hagan grupos a les sortides de les universitats, vull dir, al final... Que cada cop que l'Estat ens ataca d'alguna manera o altra sembla com si ja haguem oblidat el que va passar el dia anterior.
aquests escenaris no s'acaben normalitzant i no s'acabin oblidant en el passat, perquè tot just fa 2 mesos que va ocórrer tot això. Una cosa que per si sola diries, ostres, això és indignant, que quan vas acumulant moltes coses d'aquestes, doncs ja acabes... I és l'estratègia que tenen ells. És la de fer que té la neu tan gran, tan gran, tan gran, tan gran, que al final ens acabi passant per sobre perquè o bé la gent digui no hi ha res a fer, o bé la gent agafi tanta por que no s'atreveixi a respondre a la nova acció que pugui fer, perquè pensi que ella pot sortir perjudicada, no? I per tant l'única forma de combatre aquesta estratègia és la unitat des de la base i treballar de forma conjunta i amb un objectiu. Bé, l'única manera de no acostumar-s'hi amb una situació d'injustícia continuada és l'organització. L'organització popular està clar, una persona sola pots indignar molt, el segon dia t'indignes molt i el tercer has d'anar a descansar, perquè no aguanta el cos. Una organització popular eficaç fa que hi hagi els tempos, els ritmes i els relleus necessaris perquè això es mantingui, però ha de ser amb organització. És l'única manera que crec que ho permet. Sols no valem res, junts som invencibles. I d'aquí penso també que és un dels motius pels quals han nascut els CDRs. Realment el que hem de garantitzar és mantenir aquesta xarxa de solidaritat que s'ha generat fins ara, però d'una solidaritat ferma, organitzada i sobretot des de l'organització. No hi ha cap altra manera de fer front a aquest estat repressiu i aquesta, bueno, manera de fer totalment repressiva i que a més amb el seu braç executor, deixem-ho dir, des de la ultradreta, òbviament, que ha tornat a créixer de manera flagrant. I a nivell de moviment popular hi ha resposta tant de moviments socials com de gent que no ha estat mai organitzada. Els CDRs s'han declarat obertament antifeixistes des del primer moment i això és una declaració de principis, de fet. I crear una mica, al final, la idea és crear una xarxa social entre nosaltres que permeti detectar, alarmar, avisar sobre aquests fets i denunciar-los, òbviament. Hem de fer que la gent sigui conscient que ha de denunciar el feixisme en qualsevol expressió, des d'agressions de gènere, fins a pintar cases de persones amb esprais, amb el 155, com està aquest passant en aquest país. Denúncia, denúncia, denúncia. Bàsicament és això. Això no és normal. I això no es pot normalitzar. I això s'ha de denunciar. I s'ha de denunciar ben alt. S'ha de denunciar les amenaces. S'ha de denunciar el feixisme que torna als carrers. O sigui, mentre hi hagi un acte de feixisme, hi ha d'haver algú vigilant això i lluitant-hi en contra. Fer que la gent no deixi de fer allò que feia fins ara, és a dir, que no ens deixi d'anar als llocs de manifestar-nos. Hem de seguir anant a manifestar-nos, no ens hem de doblegar, no hem d'estar pendents de si faig això, què em passarà, perquè realment si actuem d'acord amb el que s'està normalitzant, òbviament que no hi tenim res a fer. Catalunya s'està convertint amb una mena de camp de proves, d'assaig-error, de fins on es pot arribar a implementar determinades formes de repressió i fins a on hi ha una resposta popular combativa. Tot allò que s'està fent a Catalunya és un laboratori de l'Estat espanyol i de la Unió Europea per veure fins en quin punt la ciutadania és capaç de suportar. I això no és res de nou, és el que portem fent des de l'any 2008 amb l'esclat de la crisi. Tota la política de privatitzacions, tots aquells drets que han perdut en aquests darrers anys, són ofensives de l'Estat per veure fins a quin punt la ciutadania resisteix això o es desborda i surt al carrer. Hi ha una part de la societat catalana que s'està musculant moltíssim, a través de moviments socials, com podria ser sindicalisme, CDRs o qualsevol altre moviment social. S'estan generant formes de solidaritat, xarxes de solidaritat, que és importantíssim, i la gent s'està empoderant per una capacitat d'autogeneració i d'establir complicitats entre agents socials, gent que estava desorganitzada i d'una forma horitzontal, que això és el que ens fa contrarrestar el dèficit democràtic de l'Estat espanyol.